Una de les activitats que fem des de l'equip està relacionada amb la consultoria, on compartim metodologies d'avaluació de l'experiència del pacient que hem après. Algunes d'aquestes metodologies són, entre d'altres, els grups focals, les entrevistes en profunditat o les enquestes. Aquestes eines són una metodologia d'avaluació tant qualitativa com quantitativa en el qual hi participen tant pacients com familiars o cuidadors i també professionals. Aquestes eines pretenen identificar les necessitats no cobertes dels pacients i proposar aspectes de millora de cara al futur en quant als seus processos assistencials. Per tant, el que es pretén és co-crear amb els propis pacients propostes de millora en els serveis de salut. Els principals objectius que tenen aquestes metodologies que utilitzem i d'altres serien, en primer lloc, recollir la informació que ens donen els pacients de la manera més fidel possible, identificar les seves necessitats no cobertes, fer propostes de millora i plans d'acció de cara al futur, i, per últim, l'objectiu que tenen totes aquestes metodologies és l'objectiu principal, involucrar els pacients de forma activa en els processos de millora dels serveis sanitaris.